Ara us proposem més exercicis de rock step i triple step amb picades de mans. Recordeu que si tant sou líders com si sou followers, comenceu com començo jo, que és amb el peu dret al darrere. Ara farem picades de mans al davant, quan fem el pas. Ara ho farem picant al darrere. Ara portarem els dos peus al davant, en el pas, i picarem al davant. Ara ho farem picant al darrere. Ara farem el pas esquerra, endarrere, i el pas dret, endavant. I picarem al davant. Ara ho farem picant al darrere. Ara portarem els dos peus endarrere, en el pas. I picarem al davant. Ara picarem al darrere. Bé, doncs fins aquí aquests exercicis que esperem que els aneu practicant fins que els aneu assimilant i espereu altres exercicis. Moltes gràcies.